L'Oficina d'Atenció al Ciutadà i l'Oficina Local d'Habitatge, que actualment acull l'edifici de l'Ajuntament d'Olot, canviarà d'ubicació pròximament. El gran volum de consultes presencial ha obligat a l'Ajuntament d'Olot a canviar d'espai. S'ubicarà també el Firalet, a l'antic local que ocupava l'oficina bancària de la Caixa. Dijous passat va oficialitzar-se la compra del local per uns 520.000 euros. Ho voldríem fer amb molta més qualitat de la que ho fem actualment. El Covid va obligar a que moltes persones que venen a fer tràmits a l'Ajuntament s'hagin d'esperar a l'entrada, fins i tot dretes. A vegades fa calor, a vegades plou, a vegades fa fred. És a dir, fins i tot les condicions després de separació que tenim no ens permeten atendre amb tota la confidencialitat que a vegades requereixen les consultes que ens fan. I analitzant les dades, tot i que hi ha entitats bancàries, per posar un exemple, que en aquest moment diuen, escolti, no, la gent que facin els tràmits telemàticament, nosaltres som un ajuntament i nosaltres, tot aquell ciutadà que vol ser atès presencialment, de fet tenim la mitjana del temps que dura una d'aquestes atencions, que gairebé arriba als 10 minuts, és a dir, qualsevol atenció d'aquestes que fem a l'oficina d'atenció ciutadana o a l'oficina d'habitatge tenim aquesta mitjana de més de 9 minuts, i les persones volen ser ateses en bones condicions. I és que si mirem les dades, l'any 2020 l'oficina d'atenció al ciutadà va rebre prop de 22.000 visites presencials i l'oficina local d'habitatge unes 24.000. I pensem que en aquest local, amb tanta proximitat a l'Ajuntament, molt espaiós, amb molta amplitud, doncs podrem tenir les zones d'espera, podrem tenir també una atenció personalitzada a les persones que vinguin, doncs, amb tota la confidencialitat que necessiten, i per tant pensem que és un pas endavant. Potser aquest ajuntament, que quan es va construir fa gairebé 40 anys enrere, una mica més de 30 anys, doncs es podia atendre aquestes demandes que tenien. En aquest moment el volum, en comptes d'anar a menys, el volum presencial de persones que venen a l'Ajuntament va més. El local, que ja està preparat i no necessitaria cap tipus de reforma important, podria posar-se en marxa, segons el consistori, a principis del 2022.